30 anys fent vincle. 30 anys fent vincle. 30 anys fent vincle per fer efectius els drets de totes les dones. Els vincles són un element clau per la Fundació SURT i ho han estat sempre, tant des dels inicis com durant els 30 anys de vida de l'entitat, com ho seran en el futur. La nostra tasca no és una tasca que la podem fer soles. Treballar per l'empoderament de les dones i per garantir els seus drets i treballar per incidir en aquesta societat i per aconseguir canvis que siguin realment profunds i que vagin encaminats cap a una societat molt més equitativa és una tasca que s'ha de fer en conjunt, de la mà de totes aquelles entitats que ens acompanyen en el dia a dia en aquesta lluita feminista, de totes aquelles entitats del tercer sector, de qualsevol agent social i de la mà també de les administracions que en certa manera fan possible que puguem tirar endavant tots els projectes i serveis que van encaminats a aconseguir aquests reptes. Vincles que continuaran sent igualment essencials en el futur, sobretot per poder donar resposta als nous reptes que ens venen, reptes que haurem de treballar molt conjuntament i que són reptes molt condicionats pels canvis que està patint la nostra societat, canvis que estan afectant en un augment considerable de les situacions de vulnerabilitat, que afecten especialment a les dones. Aquesta vulnerabilitat està impactant no només en la seva situació econòmica, sinó també en la seva situació de salut física, mental, en les seves relacions socials, en els espais participatius. Per donar resposta a aquests reptes és imprescindible la mirada feminista i en aquest sentit SURT té un paper clau i per tant continuarem treballant els propers anys i mentre es faci falta per avançar cap a aquest camí plegades amb tothom que realment vulgui avançar també per poder garantir els drets de totes les dones. Per 30 anys més, per una societat justa, equitativa i lliure de violències masclistes.